Les obres del complex esportiu que donarà servei als veïns de l'urbanització de Mirassol a Sant Cugat han quedat aturades a causa de la manca de finançament d'una de les empreses constructores, segons es recull a la web cugat.cat. L'Ajuntament proposarà en el ple municipal una pròrroga de 3 mesos de les obres. Durant aquest temps s'espera que l'empresa constructora superi els seus problemes econòmics. Si un cop finalitzat el termini no s'ha trobat finançament per continuar la construcció del complex, s'obrirà un nou concurs. Tots aquests entrebancs provocaran que no puguem gaudir de les instal·lacions fins l'any que ve. L'equipament prendrà forma en una parcel·la superior als 9.000 metres quadrats ubicada entre els carrers Pompeu Fabra i Victòria. El complex esportiu tindrà 3 plantes, una d'elles subterrània. També disposarà de 2 piscines cobertes i una d'exterior pels més atrevits, 4 pistes de pàdel, un solàrium i una zona de jocs infantils, entre d'altres coses.